Diverses localitzacions de Cerdanya s'han convertit les darreres 6 setmanes en l'escenari del rodatge de l'última pel·lícula de Marc Recha, Ruta Salvatge. Es tracta d'un thriller protagonitzat per Sergi López, Montse Germán i Marc Martínez, i on també hi participen veïns i veïnes de la comarca. Ja s'ha tret Cerdanya perquè, pel tema del paisatge. Paisatge, les muntanyes, els personatges volíem que fossin d'aquí, llavors tenim molta gent d'aquí del poble que ens fa de figurants, i inclús dos actors protagonistes són d'aquí, es va fer un càsting i es van agafar d'aquí. Quan rodes en pobles acostuma a ser habitual d'agafar gent d'aquí, i sobretot en cinema d'autor com és aquesta pel·lícula, doncs intentem fer partícip també a la gent del poble. Els darrers dies de rodatge s'han concentrat a Bellver, en un punt tan conegut com la plaça del Portal. L'aeròdrom de Cerdanya, la zona de la Palanca del Segre a Sant Abastre, la Tosa d'Alp o la plaça Santa Maria de Puigcerdà també han estat algunes de les localitzacions. Ruta Salvatge és un inquietant thriller replet d'humanitat. És una història intrigant de suspens carregada de tensió fins al final. És una pel·lícula contemporània que convoca l'espectador i l'interpel·la. El passat amagat d'una dona, la violència bèl·lica que va viure a Bòsnia, la pèrdua del seu company i les conseqüències de tot això que segueixen cuejant 25 anys més tard. És cinema d'autor emmascarat amb thriller, saps? És a dir, el thriller, diguéssim, que és com el detonant per fer entendre que hi ha uns personatges amb un passat i que han de resoldre aquest passat, no? Però és una pel·lícula de personatges, sobretot. S'espera que el film s'estreni a finals d'aquest any o a principis del que ve.